Simpatizantes y militantes del Partido Socialista del País Valencia omplen este pabellón del Centro Esportivo de la Pechina, celebran el inicio de la campaña electoral. Andrés Perelló y José Andrés son los seis candidatos, son el número 12 y 15 de la lista del PSOE al Parlamento Europeu. Esta nit els acompaña el Seus y también el secretario general del PSPB, Jorge Alarte, que parla en estos momentos. Atacando lo que significa libre pensamiento, ideas, talento, capacidad de reflexionar, capacidad de formar, de aportar visión crítica sobre la historia y sobre la vida. En definitiva, capacidad crítica para Andrés hacer eso, decidir entre qué Europa queremos para el futuro. Y en la Europa que queremos para el futuro y en la comunidad valenciana que queremos para el futuro, ni ha que hablar claro. Camps ha quedado invalidad para continuar siguiendo el presidente de la Generalitat. La borrachera de poder, la prepotencia, los deliris de grandeza l'han portat a pensar que tot donava igual. Aquesta comunitat, amics i amigues valencians i valencianes, necessita obrir un nou temps de canvi i Europa és un bon camí per a incitar aquest canvi. La comunitat valenciana necessita dura Europa, demòcrates. Gent que siga con la majoria dels valencians i les valencianes, persones decents. A Camps, als seus amics, al Barito, al Bigotes i a los demés, ja es coneixen en tota Espanya i no volem que els coneguin a Europa. Nosaltres, els socialistes valencians, vos proposem dura Europa a Andrés Perelló, a Pepa, a Vicent Garcés, a Beatriz Domènech. Gent compromesa, honrada i que vol estar al servei dels ciutadans i les ciutadanes, que vol construir una altra Europa, la de la llibertat, la democràcia, l'Europa de Felipe González i Zapatero. Juguem a Europa, a persones, juguem a Europa, valencians i valencianes, juguem a Europa a persones que puguen dur la cara ben alta, que puguen dur la cara ben alta, això que Camps mai podrà fer. Duguem a Europa les idees de progrés, de pau. Duguem a Europa el compromís amb les polítiques socials, amb la protecció als majors. Duguem a Europa el compromís amb l'ocupació, amb la lluita contra la crisi, amb una nova economia, com parlava abans Carmen, una economia que retorni a la prosperitat econòmica. I sobretot, valencians i valencianes, nosaltres els socialistes volem dur a Europa la decència que tant falta fa així a la nostra comunitat. Duguem a Europa projectes que ens facin canviar i transformar la nostra comunitat. Camps ens ha mentit. Ha menyspreat els valencians i les valencianes. A les Corts ens va dir que no coneixia Álvaro Pérez. Ens va dir que no n'hi havia res. Ens va dir que tot era mentira. I el que ha fet és mentir-nos a tots els valencians i valencianes. Més de 8 milions d'euros de diners dels valencians i les valencianes